Amb ganes de començar la cursa, de disfrutar amb un ambient increïble, amb una llista d'inscrits llarguíssima i de molta qualitat. Una crono molt ben marcada, una carrera molt ben feta. I una mica de tot, una mica de tipus tram, una mica tipus crono, molt endorero. Felicitar la gent que ha organitzat i res, agrair.